Bé, la veritat és un dia molt complicat, des del punt de vista personal i sobretot com en el municipi. La veritat que no és agradable recordar aquests dies tan complicats, però bé, el poble al final se n'ha sortit. Diferents estudis marcaven fins a 57 punts crítics, al final a nivell municipal s'han anat solventant els problemes que eren de competència, per dir-ho d'alguna manera, d'aquest ajuntament, i molt faltaven els projectes més importants, que ara per ells ja se van desenquistant, i les rebem amb molta alegria, sobretot, i esperant que estiguin executats quant abans, doncs, millor. Ho vàrem viure d'aquella manera tan estranya, perquè molt va agafar tot de sorpresa, ningú s'esperava que hi hagués, a més tampoc no hi ha hagut cap comunicat per part de cap organisme oficial de que venia un diluvi, ni tan sol per mi, no havia dit que plouria. I va ser una sorpresa i sobretot després se va convertir això en una tragèdia, perquè el fet de les 13 víctimes que hi va haver, això no hi havia dins el nostre pensament de ningú, i menys evidentment de les famílies.